pell impermeable dels cràners, que van existir fa 230 milions d'anys. Els dinosaures carnívors es caracteritzen perquè la majoria es desplaçaven sobre les extremitats primes acabades en peus similars a les de les aus dotades de 3 dits d'afilades arbres, que permetia desplaçar-se molt ràpid i més ràpid que els dinosaures herbívors. El dinosaure rex va viure al Cretaci i és un dels dinosaures més coneguts de tots. Se li considerava com el depredador més gran que hi hagi trepitjat la Terra. Era un dels dinosaures més grans. Era un animal ovípar que es reprodueix per ous. Té un pes de 6 tones i la seva velocitat és de 18 km/h. Les seves potes posteriors tenien 3 urpes cap endavant i una cap enrere. Els seus peus mesuraven 80 centímetres d'ample i 70 centímetres de llarg. Les potes davanteres eren petites, neixen a la part superior del tronc i acaben en 2 fins dits. El seu cap mesurava 1,5 metres de llarg i pesava uns 460 quilos amb un cervell molt gran. Tenia mandíbula com la dels taurons, amb 68 dents. Si se li trencava alguna lluita, li tornava a créixer. El seu olfacte estava molt desenvolupat. No tenia orelles, escoltava per 2 orificis al costat del crani, que estaven connectats al cervell. Els seus ulls eren petits, per això tenien el camp de visió molt reduït. Caminava sobre les musculoses potes del darrere i mantenia l'equilibri a la seva cua, que mantenia aixecada. La seva cua pesava 1 tona. La feia servir per colpejar a les seves preses. El Tyrannosaurus rex va ser un dels primers dinosaures en extingir-se perquè un meteorit va impactar a la Terra i va ser quan